Tot l'any estic esperant un moment molt especial. Ple de màgia i ple de caripejar Nadal. Molt bé. Com alegre campaneta que no para de tocar. Avui el meu cor batega per tots vos felicitar. Bon Nadal! Molt bé. Ho has fet molt bé. Ara sí que podem començar a cagar el tió. Els animals agafen bastó, es posen a enrotllar al voltant del tió Hija alborotada están todos. Y este de ahorita me quedo claro. No, pues nunca dije, bueno. Cantant així de fluixet, el tio no mos cagarà d'interès. Us podeu ajudar? Ens podeu ajudar a cantar el cajatió? Tornem a provar. Miren cagarlo, tío. Miren cagarlo, tío. Ah, mirem. Mirem. Campanetes. Si son unos campanetes.
Me acaban los brazos, ya se me cansan. ¿Por sentarte? No, los brazos. Buenas tardes. Udah sebelum kita mau kagaknya. Udah lepas itu mau kagaknya. Tentación. Mira que Es que está muy emocionante el micrófono. La vergüenza. ¿Qué es que está aficionado? ¿Qué Son ver las colas en una cercada, ¿eh? Calla. Mira, mira lo que pasa, que Dios passa petitons, per què ploreu? És que el tio no lo I a mi tampoc. Potser és que us ha oblidat del vostre regal. Tornem-ho a provar cantant més fort a veure si funciona. Sí, tornem a provar.
a fer que Gatió canten ben fort? Per favor, ajudeu-nos. Mireu, un regal, i és per nosaltres. I diu que és una capsa de fer bombolles. És una capsa de fer bombolles màgiques, no? A veure què passa. La xiqueta que és malalteta, que era jirafa, doncs no faré... Però qui sou vosaltres?